Per tradició, per història, per noms, només fa falta buscar els llibres per saber com es vivia el país, la figura del Marià Cañardo, per saber què va aconseguir el Miquel Poblet i com se'l reconeixia aquí i sobretot a fora, per veure l'ús de la bicicleta que es fa a tot el país de forma no competitiva, per veure els clubs que hi ha, per veure les llicències que hi ha, per veure les proves sobretot que hi ha hagut, més que no pas que hi ha actualment, com per veure que, per afirmar que, sens dubte, no es correspon tot això amb el nombre de professionals que tenim ara mateix, que són molt pocs. És cert que és molt difícil trobar un relleu a una generació brillant com la del Purito, sobretot, que ha estat als podis de les grans voltes, com el Fletxa, que ha obert els ulls a molta gent en referència a les clàssiques, també hi havia en Xavi Tondo, en Xavi Florencio. Era una generació molt bona. I després d'això semblava que vingués el buit, però la veritat és que d'un dia per l'altre sembla que apareguin noms nous i simplement es tracta de mirar a la base. A la base sempre hi ha gent bona, si troben l'oportunitat al forat per fer el salt a dalt a professionals acaben sortint, i ara hi ha una generació amb el Marc Soler al capdavant que sens dubte demostra que el ciclisme català sí, hi ha una generació bona per estar dalt de tot i que a més, tot i ser poquets, pel que correspondria a Catalunya, però sí, jo crec que de relleu n'hi ha i mirant cap avall segur que continuarà havent-hi sempre. Sempre és difícil perquè pensem que aquests corredors venen d'una època en què les curses de promoció o les curses, diguéssim, de base, que són les curses de cadets i de júniors, tenien un nivell de participació molt alt. Aleshores, diguéssim que l'oferta que tenien els joves a l'hora de practicar esport no era la mateixa que ara, i el ciclisme en gaudia de molta participació. Per tant, de la quantitat va sortir un cert nombre de corredors de nivell, evidentment. Ara també n'hi ha, i també els podem detectar potser més aviat que abans, perquè jo crec que es treballa més la base del que es treballava abans. Per tant, en relleus jo crec que n'hi haurà. De fet, l'actualitat jo crec que ja en van sortir. Costa una mica més, però sí que en surten. El nivell a la resta de categories, si mirem cap avall, veiem que hi ha escoles de ciclisme, veiem que les llicències aquests últims anys han repuntat, veiem que hi ha bons resultats, a la Copa d'Espanya sub-23, és a dir, buscant a la canalla jove, la que puja, els 4 primers són catalans, però això al mateix temps es combina en que els 10 primers equips d'aquesta Copa d'Espanya no n'hi ha cap de català. Aleshores, està desestructurat, està desequilibrat, estem coixos. A la meva època, quan jo vaig debutar al món del professionalisme, tan sols a Espanya ja teníem 11 equips professionals, no? Ara mateix tenim un que és a categoria World Tour, que està per sobre de la resta, que és Movistar Team. Després tenim continentals professionals com el Burgos Beach o el Caja Rural, i després tenim algun continental com seria el cas, i l'Euskadi Mories, també continental professional, i tindríem un altre com és l'Euskadi, la fundació, que és categoria continental. Et deixa pràcticament en 4 equips, doncs imagina't, si et parlo que quan jo vaig passar professional eren 11, possiblement si féssim la mitjana aritmètica seria 3 vegades més difícil que llavors, no? O sigui que ho tenem bastant més difícil, però no per això és impossible ni molt menys. Si ens fixem en carretera i a més en categoria masculina, que és el que els mitjans acostumen a donar més ressò, més repercussió, anem coixos. Això és cert, però jo entenc que el ciclisme s'ha de valorar des d'una òptica molt més global i fugint també del camp professional. Ara mateix tenim joves
que han passat a la categoria sub-23, que alguns estan corrent encara en equips catalans. L'equip referent català sub-23 és el Compact de Tarragona, però altres nanos tenen que marxar fora, equips sobretot amb una tradició importantíssima de passar corredors a professionals, com en aquest cas pot ser Lizarte, Caja Rural. Sí, ara mateix hi ha potencial, hi ha matèria prima com per crear un equip professional català. De fet, els últims anys hi ha hagut moltes propostes, hi ha hagut intents que al final han acabat en res, però jo crec que hi ha ciclistes professionals ara mateix de renom competint en d'altres equips. Hi ha ciclistes en categoria sub-23, per exemple, de gran nivell, i s'està treballant a nivell de federació, a nivell d'escoles, com perquè segueixi pujant gent. Jo crec que l'estructura la podem tenir, ja dic, l'estructura és una bona base per aconseguir aquests equips. Doncs jo crec que a mig termini, jo crec que anem pel bon camí per aconseguir-ho. Si en Cataluña se consiguiera tener corredores que darían ilusión y venderíais el nombre por todo el mundo como se vende, ¿no? Que al final también es una venta muy buena, ¿no? Tenéis corredores muy buenos que yo creo que pudiendo tener en las filas a uno o dos, creo que la cantera de chavales jóvenes empezarían a tener más ilusión, creer más en el ciclismo y posiblemente tendríais un ciclismo más rico. El cas del País Basc és peculiar perquè és una zona molt petita, amb molta tradició, amb molts aficionats i amb molta gent que practica el ciclisme. I això és equiparable a Catalunya. Fins i tot m'atreviria a dir que si parlem només de quantitats, a Catalunya és superior. Sí que s'ha donat un cas com l'aparició de l'Euskaltel en el seu moment, un equip singular dins del pilot mundial, que es va formar a partir de petites donacions de la població, impensable gairebé repetir aquesta experiència. Va crear una demanda social de dir, ostres, tenim possiblement la que per mi sigui la millor afició del món, que per mi ho és, i tenim que lluitar tots per tirar aquest projecte d'un equip basc, un equip de casa nostra, endavant. Llavors va començar més amb una humilitat força marcada i a poc van anar obrint portes, van anar donant espai a corredors que prometien moltíssim i avui en dia segueixen sent autèntics referents al ciclisme mundial. Al País Basc hi ha tradició, hi ha hagut corredors bons i després hi ha hagut, això s'ha traduït també en equips que s'ha acabat mantenint fins a l'actualitat, va desaparèixer l'Euskaltel i s'ha reprès amb el Múries, també amb la presència del Mikel Landa recolzant un equip, la creació d'un equip. Cuando hay un equipo profesional en una tierra, creo que consigue que muchos chavales tengan ilusión por llegar ahí. Sense els equips hi hagués hagut tradició? No, però és que la tradició ja hi era. Sense la tradició, els equips... és que no crec que es pugui deslligar una cosa de l'altra, és tot plegat una lectura global que se n'ha de fer. Yo creo que con Euskaltel y con lo que tenemos ahora con el Euskadi Murias, lo que consigues es llevar a un pueblo detrás tuyo, ¿no? Que la afición vasca esté detrás, que te apoye mucho y la verdad que yo recuerdo de corredor que pues, he hecho 7 tours y vueltas a España, las Ichulias que he hecho en casa y la verdad que ver los Pirineos o las carreteras inundadas de marea naranja en aquel entonces era algo insuperable, ¿no? Això feia que la marca del País Basc es veiés reflectida i guanyés posicionament a nivell mundial en qualsevol etapa del Pirineu o del Tour de França. Llevamos el nombre de Euskadi por el mundo y la verdad que hasta el día de hoy no nos ha ayudado mucho en cuanto a económicamente quiero hablar. Nosotros sentimos que tiene que ser así, sentimos los colores, sentimos el país y por eso lo estamos haciendo. Nosotros la intención no es tener ayudas públicas, nuestra intención es que el nombre de Euskadi pues, a las empresas vascas les atraiga y volver a ser lo que en aquel entonces el Euskaltel Euskadi fue. I això no sé si es podria repetir a Catalunya, és difícil que es repeteixi copiant el mateix model. Han sigut un referent, han creat un sentiment a la gent del país increïble. Llavors ho senten, un equip de ciclisme ho senten com part seva, no? I llavors jo crec que en aquest sentit sí que estem bastant lluny d'ells. No sé si a nivell d'institucions el ciclisme és una prioritat.
Si això ho traduïm en suport a la creació d'un equip professional, estem parlant d'una cosa. Si estem parlant de suport de les institucions al foment del ciclisme, n'és una altra, perquè, per exemple, el B5 a Barcelona pot ser, o és, de fet, suporta el ciclisme, el foment del ciclisme. Fins ara el ciclisme professional ha estat una miqueta acomodat, entre cometes, a les institucions públiques. No fa tants anys a Espanya teníem el Xacobeo Galícia, Comunitat Valenciana Kelme, Extremadura Espiu. Tots els equips, pràcticament, que hi havia professionals, depenien d'una comunitat autònoma, de diner públic. Ara mateix les estructures dels equips no funcionen en base a això, sinó que és simplement empreses privades que aportin un capital per crear determinats equips, i crec que en aquest sentit hi ha prou espai com per poder-ho crear. Jo crec que s'ha de fer a diverses bandes. Jo crec que primer s'hauria d'aconseguir un projecte entre empreses de l'àmbit ciclista o no ciclista, és igual, empreses que haguessin en un projecte i fessin l'aportació. L'empresa privada ha de ser la part fonamental. Després les institucions públiques, el Consell Català de l'Esport, des de la Generalitat, o bé les diputacions, o bé altres institucions públiques que aportin, facin una aportació, però jo crec que la part més important ha de venir de recursos privats que creguin en el projecte. Per començar un projecte d'aquestes dimensions és absolutament essencial una ajuda de les administracions públiques, sí. Jo no soc molt partidari que hi hagin suports públics i ara per aquestes activitats és imprescindible, no? O sigui, jo penso que en general l'empresa privada pot i ha de tirar endavant aquestes coses, però quan et trobes en una situació de zero i voler començar a arrencar això, una ajuda és molt important, no? D'entrada és lloable i és d'agrair que hi hagi l'aparició de nous equips, com l'equip Bellsolà a Girona, i que a més siguin ambiciosos. Aquí apareix una figura essencial en aquesta història, que és en Johnny Wells. El Johnny va ser, diguéssim que tot el boom del ciclisme que tenim a Girona és gràcies a ell. En el Johnny li vam comentar que muntàvem aquest equip, que volíem muntar un equip ciclista, i em va dir, oye, hay que empezar por junior. ¿Por qué? Bueno, porque tú lo que quieres es en 3-4 años correr el Tour de Francia, ¿no? Digo, hostia, bueno, esto sería la bomba, ¿no? Pues empecemos por junior. Aleshores el vam incorporar dins l'estructura com a director tècnic, no és el director esportiu sinó el director tècnic, i junt amb ell volem fer aquest viatge de passar per les diferents categories de júnior fins a tenir un equip que ens permeti arribar a la màxima del ciclisme, que és competir al Tour, la Volta, el Giro. És un projecte que ja neix amb una base sòlida. Pensem que aquest equip júnior que ha sigut els corredors que l'han format i d'altres que s'hi han afegit ve d'una base que l'any passat va aconseguir ser el segon millor equip a Copa Espanya en aquesta categoria. Sense aquesta estructura prèvia júnior de Vic, d'en Jofré, del Vic ETB d'en Jofré, no crec que haguéssim pogut configurar el nostre equip actualment. Va ser molt important també la intervenció de Carles Torrent, de la Federació Catalana de Ciclisme, que em va trucar i em va dir, ostres, Robert, no vols muntar un equip? Per què no agafes aquesta estructura júnior, que ja més o menys té uns corredors, però no tots venen d'allà, alguns altres venen d'altres equips, altres que no eren júniors, sinó que han passat de cadet a júnior i s'han incorporat en aquesta categoria amb nosaltres. És una mica un mix de diverses coses, no? Jo crec que s'ha de ser prudent al mateix temps, marcar-se objectius tant en majúscules com participar en grans voltes com és el Tour, com és la Vuelta. Jo crec que s'ha d'anar a poc, s'han de seguir els passos. Què farem la temporada que ve? Una cosa és segura, mantindrem l'equip júnior, però què farem? Incorporem el sub-23 i qui l'esponsoritzarà? Només Antiga Casa Bellsolà o entrarà una altra empresa? Doncs ja hem de començar a picar les portes. Per tant, hem de fiançar això dels júniors, està clar, i això ho farem segur l'any que ve, però hem de començar a pensar en l'estructura de l'any que ve, perquè molts dels nostres corredors actuals són júniors de segon any i l'any que ve seran sub-23. El camí, el que hem d'intentar és que quan es donguin passes fermes, no fem volar coloms des del primer dia,
perquè no oblidem que és un equip de júnior, estan en plena formació, i això va a partir de més llarg, no? O sigui, el lògic seria tindre equip de júnior, després un equip sub-23, sots 23 referent, i després ja pensar en ser professionals el dia de demà, no? Has de compaginar sempre, no? El que tens, la base, amb el futur i mirar cap enlaire. O sigui, sempre has de mirar enrere i endavant, no?, en el ciclisme. I en qualsevol cas, sí que la quantitat acaba portant a la qualitat. Per tant, la primera valoració és d'aplaudir projectes com aquest. En segon lloc, ser exigents perquè les coses es facin bé, i en tercer lloc, els resultats jo crec que acaba sent una conseqüència d'això. Sí que és cert que n'hi ha pocs d'equips i per tant aquesta és una bona notícia. Jo no hi crec amb les flors d'un dia, que dic, bueno, faig un gran equip un any, bé, ho faràs un any, però com el nodriràs, qui li farà aportacions de cadets en nivell perquè aquest equip sempre es mantingui en primera línia? D'aquí la importància de les escoles. Al Baix Ter tenim ja 28 anys d'història, ja en fa 8 que treballem amb el ciclisme femení. Més cap a la carretera. Vam començar a poc amb un equip cadet, mica en mica vam ampliant fins a l'any passat, el 2018, vam tenir 23 corredores de Catalunya, Balears i Aragó. Aleshores vam decidir que era el moment de fer un pas endavant, fer el salt a la categoria UCI per poder competir amb les millors corredores a nivell mundial i poder anar a aquestes curses anomenades UCI, que són les curses de màxim nivell del ciclisme professional. Aquest projecte ha anat bé perquè ha vingut d'una etapa prèvia on s'ha treballat amb les nenes des de l'escola, han anat pujant, han passat per categories inferiors, cadets, júniors, i d'aquella estructura s'ha creat l'equip UCI. El fenomen del ciclisme femení l'hem d'englobar en dos marcs molt més generals. Un és la valoració del ciclisme en si i l'altre la valoració de l'esport femení. Estem veient com el futbol femení ha agafat un ressò actualment inimaginable pocs anys enrere. No hi havia futbol fa uns anys? Sí, i tant que sí. No hi havia futbol femení? També. Però es demostra que treballant-hi, que estant-hi a sobre, doncs pot aconseguir ressò. Hi ha ciclisme? Sí. Hi ha ciclisme femení? També. Però hem de treballar en aquest sentit. En el ciclisme femení hi hem posat moltes esperances en el sentit de que ajudes per part de la federació sempre han tingut les que han necessitat. Nosaltres creiem que el ciclisme femení té recorregut i a més hem de fer que el nombre de noies que practiquen ciclisme pugi. Perquè jo corria fa 7 anys i jo anava a una Copa Catalana i érem 4 noies i ara anem a una Copa Catalana i som 30, més noies que nois. És algo que jo mai hagués pensat i quan he tornat una altra vegada la veritat que estic com en un món paral·lel de dir, hòstia, quantes noies hi ha, surts a la carretera a entrenar i et trobes amb moltes noies i sí, està creixent molt el ciclisme femení. El ciclisme femení ara mateix molt menys tingut als mitjans de comunicació i també a nivell de repercussió socialment, doncs jo crec que pot créixer anant agafat de la mà de valors que el ciclisme sens dubte pot potenciar. El ser el primer equip UCI català de història de Catalunya, en fèmines, això ha fet que ha tingut una molt bona acollida a nivells una mica de popularitat. Som coneguts, hem tingut moltes ressò als mitjans de comunicació, això ha fet que diferents sponsors hagin interessat i el fet que tinguem bones corredores que hagin confiat en nosaltres en aquest projecte de 3 anys fa que tinguem bons resultats i la cosa som molt optimistes de cara al futur. Crec que l'equip va en molt bon camí i és això, és donar l'oportunitat també a joves corredores que potser fa uns anys ho haguessin deixat com vaig fer jo, per exemple, i ara diuen, ai, mira, hi ha un equip català, UCI, que podem anar a córrer fora i això, i crec que serà una molt bona oportunitat per a totes les corredores joves que hi ha a Catalunya, que de cadets i juvenils n'hi ha moltes. Des de l'equip, des del club, és el que desitgem, que totes les corredores de nivell UCI puguin córrer a casa, tinguin aquesta oportunitat que els estem donant de córrer amb un equip català i no hagin de marxar fer 8 o 9 hores de cotxe cada cop que tenen una concentració. Aleshores, aquestes corredores catalanes que estan corrent fora, doncs que puguin córrer a casa amb un equip català, un equip de casa, un equip que les cuida, algunes d'elles ja han estat amb nosaltres i poder crear aquest equip català UCI com es mereix. Jo crec que a la vida en general trobar elements aïllats que triomfin passa,
però és més complicat. Tot necessita una base on poder-se aguantar, i si vols que la roda vagi i funcioni, doncs són molts elements. Tenir només ciclistes professionals, sense tenir ni equips, ni estructures, ni tradició, ni cultura, d'on surten aquests ciclistes? Si no tenen ningú amb qui emmirallar-se, si no han agafat la bicicleta des de petits, si no han tingut escoles per aprendre les tècniques, si no han tingut mitjans que els recolzessin, és impossible.